perdoneu, si no us sap greu, deixem les preguntes per la pausa cafè, que si no ens pot molt. Donem pas ara a la següent xerrada, és Ignasi Mato, de la UAB, que ens parlarà sobre la pestivirosi i el VIH. Gràcies. El mes de febrer de l'any 2001, a la Vall Serena, va aparèixer aquest isard, recent mort, amb l'aspecte que veieu en aquesta imatge, que un aspecte desconegut per el que es coneixien de les malalties del isard en aquell moment. Aquest animal va marcar l'inici d'una epidèmia pestivirosi que es va acabar estenent per tot el Pirineu. El causant, doncs, és detectar que era un virus del tipus de la malaltia de la frontera, en anglès Border Disease Virus, les sigles BDV, però bé, és una taxonomia no gaire clara que recentment s'ha canviat, per això moltes vegades parlem d'una pestivirosi, que és el gènere al qual pertanyeix aquest virus dins de la família dels famivirus. I bé, com deia, doncs, va causar aquesta malaltia que mai havia estat descrita a l'isard, mai havia estat descrita en cap ungulat salvatge. Per tant, totalment nou. Ens enfrontàvem amb una malaltia total i un virus totalment nous. La malaltia, un procés crònic que dura, és a dir, que podia durar setmanes, amb aquest aspecte tan característic d'un animal amb alopècia sense pèl i amb la pell que es torna negra, però bé, el més greu és l'encefalitis que causa, és a dir, una infecció a nivell de cervell que causa un deteriorament progressiu de l'animal fins a la mort i que causa moltes vegades també un canvi de comportament. Moltes vegades aquests animals apareixen, es deixen agafar la mà, apareixen a les carreteres, als pobles, als rius i es deixen agafar per aquest canvi de comportament. Com deies, això es va estendre, s'ha estès per tot el Pirineu i s'ha manifestat de diferents formes. Una epidemiologia, diguem, diversa, però sí que la característica principal ha sigut que hi ha hagut unes mortalitats molt elevades, a la majoria d'indrets, unes mortalitats molt elevades. I després d'aquests primers anys de brots, d'epidèmies, doncs s'ha arribat a un equilibri entre el virus i l'isard, més o menys un equilibri, depenent de les zones, i en algunes zones el virus continua manifestant-se, continua produint malaltia, en altres zones ha desaparegut, però no som capaços de trobar-lo, és a dir, una situació bastant variable. I aquí en aquesta imatge veieu de forma resumida els principals brots, amb la mortalitat. El primer brot, l'any 2001-2002, a la zona de l'Alt Pallars, una mortalitat del 42%. No va ser fins al 2005 que no es va produir el següent brot, a la Cerdanya, amb una mortalitat prop del 90%, és a dir, pràcticament va desaparèixer la població d'isard de la Cerdanya. De seguida va passar al Cadí, la malaltia va passar al Cadí de seguida, i aquí durant 2 anys va haver un impacte, una disminució del 63% de la població. Durant aquesta mateixa època, 2005-2007, a la Vall d'Aran, un 30% de disminució, i el 2009 apareix a la Vall de Boí, produint un petit brot, no gaire greu, no gaire mortalitat. I què més? Doncs, si fins aleshores, sorprenentment, a Andorra no s'havia trobat cap cas de malaltia, el 2010 apareix la malaltia a Andorra, produint una davallada del 41% de la població. Bé, doncs, amb aquest estudi l'objectiu era en aquestes 2 dècades avaluar, analitzar la relació de l'evolució, la dinàmica de les poblacions d'isard i relacionar-ho amb aquesta malaltia, amb la pestivirosi. I particularment aquí a la zona de l'Alt Pallars, on és de les poques zones on la població no s'ha recuperat. Després del cop de la malaltia, la població no s'ha acabat de recuperar del tot, a diferència d'altres zones. Bé, per això vam analitzar els censos que ens va proporcionar la Reserva, la Generalitat de Catalunya, durant tot aquest període, del 2000 al 2023, i bé, vam contrastar, vam comparar, vam mirar de correlacions entre l'evolució d'aquesta població i els casos que han anat apareixent de malaltia. En el cas concret de l'Alt Pallars,
no hi ha hagut brots de grans mortalitats, sinó que han anat apareixent esporàdicament animals malalts, animals morts, de forma contínua al llarg de tots aquests anys. I bé, recentment també he fet un estudi serològic, és a dir, buscar anticossos en els animals sans, en els animals vius, és el que s'anomena la vigilància sanitària activa, l'estudi dels animals sans, que nosaltres estudiàvem a partir dels animals que es cacen, a partir dels isards, dels ungulats que es cacen, és on tenim les mostres. A diferència de la vigilància sanitària passiva, que significa l'estudi dels animals malalts, morts que apareixen, determinar la causa de malaltia, de mort d'aquest tipus d'animals que apareixen, que es poden recuperar malalts o morts. Bé, doncs com una mica hem vist diferents situacions, diferents patrons epidemiològics, diferents situacions, tendències poblacionals. Bàsicament tenim unes zones que la població ha recuperat, tenim unes zones que la població és estable i tenim zones que la població no s'ha recuperat. Com comentava, és interessant, particularment interessant el cas de la Pallars, perquè des del primer i únic brot important que hi ha hagut, doncs això, hem tingut contínuament casos esporàdics de malaltia, puntuals, aïllats, però que molt sembla que tenen un impacte en la dinàmica poblacional perquè no recupera, no aixeca cap la població d'isard. I aquí veieu aquestes tres situacions, de forma resumida. En aquest cercle vermell tenim poblacions en declivi, entre les quals es troba la població de Pallars. Aquí amb les fletxes vermelles veieu la davallada com a conseqüència del brot de la pastivilosi. I aquí veiem en el Pallars la davallada del 2001 i 2002. I aquests que són els punts vermells són els casos puntuals aïllats de malaltia que hem anat trobant. I en el cas del Pallars veieu com el que seria el total de la reserva, la tendència és a la disminució. Mentre que altres zones, per exemple, a Freser-Set Cases, curiosament, Freser-Set Cases és l'única zona, l'única població important que no ha patit la malaltia. No hem tingut cap cas de malaltia, no hem tingut cap brot de malaltia. Hi ha una densitat potser la més elevada d'isard de Catalunya, però no hi ha hagut malaltia, no hi ha hagut cap brot important ni davallada. Veiem que més o menys la població es troba estable. Una població que es caça, a més que es caça, si no es caçés, probablement la tendència seria a l'augment. I de forma similar, la Vall de Boí sí que va tenir un petit brot, però que va tenir poc impacte a nivell de poblacional i la població s'ha mantingut estable, és una població que també es caça però bé, s'ha mantingut estable. I després veiem altres casos en què la població, després d'aquestes epidèmies, la població s'ha recuperat i inclús amb un nombre, amb valors superiors a abans de la malaltia. En aquest cas veiem el Cadí, aquesta línia seria el Cadí, els dos brots importants de pastivilosi que va haver al Cadí, però veiem que ràpidament va recuperar. Al igual que aquesta d'aquí, que és a Andorra, aquí hi ha la davallada de l'epidèmia d'Andorra, però veiem que la Cerdanya també, la davallada i la recuperació, veiem que actualment estan en un nombre d'individus superior abans de la malaltia. Aquest asterisc que veieu aquí, amb una davallada poblacional important, han sigut dos brots de queratoconjuntivitis. La malaltia aquesta que provoca ceguesa, els isards, que és molt coneguda ja des de fa molts anys, doncs és una altra malaltia que té també un cert impacte, però que ja coneixem i que ja patim des de fa molts anys. Bé, situant-nos en el Pallars, hem vist la situació general, que seria la reserva o tota la zona del Pallars, i ara anem a mirar una mica més en detall aquesta zona, aquest interès, aquesta situació particular, anem a mirar una mica més en detall per zones, perquè no a tot arreu d'aquesta zona passa el mateix en relació amb aquesta malaltia. És a dir, no hi ha un descens homogeni ni una afecció homogènia a nivell de tota la reserva. I per això vam mirar en detall el que nosaltres anomenem sectors, que serien les valls, Valls d'Àneu, Vall de Cardós, Vall Ferrera, i després encara vam mirar més en detall dins de cada sector, dins de cada vall, vam definir arbitràriament nosaltres uns subsectors, unes àrees més reduïdes per
avaluar-les i veure si hi ha hagut diferències entre uns subsectors, el que nosaltres anomenem uns subsectors o altres, i veiem que realment no a tot el Pallars és igual. I segons les zones veiem diferències, veiem diferent impacte del virus, diferent evolució de la població. I això on més clarament ho hem vist ha sigut a la Vallferrera, i, per exemple, aquí hem delimitat aquestes línies, són els transectes de cens utilitzat per la reserva, i aquí veieu, hem definit nosaltres aquest sector, aquest subsector que anomenem, que seria la zona de Salòria, Vall de Tor, la part sud de Monteixo, i bé, aquí seria aquesta gràfica d'aquí, aquí hem vist clarament una relació de que aquests casos esporàdics que van apareixent en alguns anys provoquen davallades, provoquen declivi, tenen un efecte sobre la població. En aquest altre sector d'aquí, per exemple, que seria el límit entre Cardós i Vallferrera, veiem també que alguns casos esporàdics també provoquen un declivi, una certa davallada de la població, però en aquest cas, en aquest subsector, veiem que l'evolució de la població no és negativa, sinó que sembla que hi ha un cert augment al llarg del temps. Bé, i per acabar, aquesta serologia, aquest estudi que hem fet durant l'any 22-23, hem vist, buscant anticossos, per la pestivirus, no només en isars, sinó la resta d'ungulats salvatges, hem vist que hi ha una prevalença elevada. I en l'isard ja era esperable, estem veient que circula el virus, era esperable. El que ens ha sorprès és que, tot i que el mostreig no és gaire elevat, el que ens ha sorprès és que en altres ungulats és també elevada la presència d'anticossos. Mentre que durant els primers anys vam estar estudiant i vam veure que era un problema exclusiu de l'isard i que els altres ungulats domèstics i salvatges no afectava el virus, ara sembla ser com si el virus s'estigués adaptant a altres espècies. No s'estan morint, no s'ha detectat que morin, però estem detectant anticossos en aquestes espècies i és un tema que mereix un estudi una mica més detallat en el futur perquè potser poden arribar a ser un reservori del virus. Per acabar les conclusions, creiem que el virus té un paper important en aquest declivi, aquí a la Pallars i possiblement també en altres zones com a la Vall d'Aran. Hem vist aquesta situació d'aquesta resistència del virus no de forma homogènia, sinó una mica diferent segons les zones. I, com deia, en un futur caldria avaluar la situació dels altres ungulats salvatges, inclús els domèstics. També durant els primers anys vam veure que ovelles, vaques no tenien res a veure amb aquesta malaltia de l'isard, que era una cosa exclusiva de l'isard. Hauríem de revisar si també en ungulats domèstics el virus es pot anar adaptant, no ho sabem. I bé, de fa 20 anys ara han canviat moltes coses. Fa 20 anys aquí al Pallars pràcticament només hi havia isard, hi havia senglar i ara mateix tenim moltes altres espècies ungulats que no hem estudiat però que creiem que evidentment ha d'haver una competència per recursos tròfics i ha de tenir creiem que ha de ser un factor que ha d'influir aquesta falta de recuperació a l'isard en aquesta zona. I un últim aspecte que potser ja haureu sentit a les vostres pells és l'augment de paparres tan espectacular que hi ha hagut en els últims anys. En aquest tema sí que estem estudiant, tenim un projecte de l'Agroclima per estudiar el tema de les paparres a nivell de Catalunya perquè l'augment és espectacular. O sigui que si aneu al camp i torneu amb paparres, seran benvingudes, si les porteu a nosaltres, seran benvingudes. Per tant, no sabem aquest augment de paparres i amb el possible agents patògens que poden portar, si poden tenir alguna relació. I per últim, doncs, reforçar. Després dels primers grans brots, la vigilància sanitària de l'isard s'ha relaxat una mica, llavors seria interessant reforçar aquesta vigilància activa dels animals que es cacen, aquesta vigilància passiva, dels animals que es trobin malalts, morts, seria molt important reforçar-la per veure l'evolució d'aquesta població.
Bé, agrair a la Generalitat de Catalunya i sobretot als guardes de reserva i als agents rurals per l'atenció de mostres, d'animals, malalts, morts,